Després de la tamborinada, ha vingut un dia tan esplèndid que fa de mal deixar el terrat des d'on Tom Bow contempla la mar de llums vius i blau intens. Són el testimoni d'aquesta ruixada intensa d'estiu que el ponent s'ha endut cap a les illes jòniques. Si no plou, el vell pescador hi puja tots els dies amb la intenció de no permetre que els músculs se li facin fusta i els ossos vidre. Avui no tindrà temps d'anar a passejar perquè el Marcel l'espera a l'almirall Benbow, havent esmorzat. I sí, el jove és a la llibreria, assegut darrere la tauleta, encara amb signes ben visibles de l'agressió i amb posat reconcentrat. Bon dia, bona hora. Bon dia, Marcel. Dispensin, Ton. Bon dia i bona hora. Si no la sents, ja la pots treure, aquesta campaneta. Li vaig a buscar un cafetó, Ton? Deixa't estar de cafè. Anem per feina. Avui el mestre no vindrà, que t'hora el metge. Va, som-hi. Anem per feina. Què me'n diu de les bruixes? No n'hi ha de bruixes. No n'hi ha hagut mai. Si n'hi haguessin, també hi hauria fades i gegants i dones d'aigua i follets i totes les altres pelleringues de la superstició. No són més que els dipòsits de les nostres pors. No t'estranya que sempre hi hagi bruixes per castigar i en canvi mai no hi hagi fades per festejar? Doncs ja ho tens explicat. Els mals són tants i venen amb tanta facilitat que sempre és un consol saber que algú en té la culpa i castigar-lo. I si són dones, millor. L'interès d'alguns i la ignorància de molts fa la resta. Potser sí, però les prediccions malastrugues de les dones brull, inclosa la Teresa amb el foc de la barca, són cosa que no discuteix ningú. Són història. Història de l'alberia i desapareix, sí. Prediccions, auguris, premonicions, profecies, intuïcions, això és tot. Unes poques dones brull tement una desgràcia. O desitjant-la, potser també. O desitjant-la. En tot cas, si l'encerto l'endivino. No t'ho deus haver pas cregut això, que les dones brull només pronostiquem desgràcies, oi? Doncs la mare... Ta mare no ho era, una brull. Què sabia ella? Repetia el que havia sentit a més por per tu que sent. Mira, jo no he tingut mai cap, i jo sóc una brull de cap a peus. I quan vas dir-li al pare que moriria al front si hi anava? Ves amb què em surts. Ni morien tants. Doncs el pare et va creure i es va fer malbé el braç. Perquè li convenia, nena, el teu pare era un cagat. Però jo només li vaig dir perquè et deixés venir amb mi. A què venen ara aquestes ganes de dissoldre el prodigi com un terròs de sucre en aigua? A mi m'agrada la història de les bruixes brull i no hi vull renunciar. I les inundacions de 1930, o la mina d'aigua o el temporal de 1805? Acceptades totes, però per una família de dones bruixes és ben poca cosa, no trobes? Deixa-ho com el que és, una llegenda petita, i si et fa gràcia, la poses. I tu, Teresa, què n'has tingut, tu? Per què anaves a resar a la Mare de Déu del Carme perquè el Pere no tornés de Rússia, doncs? No n'he tingut mai cap. Mai. Fins i tot el foc de la Tereseta que havia d'alliberar-me em va sorprendre. Ai, potser jo he perdut aquest do. Doncs ja són dues i al darrere no n'hi ha cap, així que aquí s'acaben les bruixes brull. Però mira, ens n'acomiadarem amb una profecia. Jo em moriré i tu seràs rica, tindràs una casa a la Rambla i viuràs més feliç que mai ho has estat. Quan Tom Bow surt de la llibreria, el Marcel es passeja inquiet. Llàstima que no hi hagi anat el mestre. Amb ell i el seu gust per la literatura, potser tot hauria estat diferent. En tot cas, digui el que digui, el vell penso deixar la història de les bruixes tal com m'han explicat. Per què l'hauria de creure a ell i no a la resta del serrallo? La Teresa surt a comprar i un cop al carrer s'atura i tanca els ulls i prova d'imaginar-se feliç. Què devien sentir les tietes bruixes? Un calfred? Unes pessigolles? Una punxada? Tant de bo fos veritat, tant de bo pogués ser una brull de debò i saber el que m'ha de venir.